Un tracte de favor al sector hoteler, així és com qualifica l'oposició al paquet de mesures anticrisi que ha aprovat avui de matí el pla de l'Ajuntament de Sant Llorenç. Segons l'Ajuntament, el pla té com a objectiu la creació de llocs de treball i la contenció econòmica. El consistori llorencí ha aprovat avui de matí una sèrie de mesures per incentivar l'economia. Entre elles, la reducció d'un 10% de l'impost de béns immobles de major valor cadastral, la bonificació als generadors singulars de FEMS i la reducció de la taxa de construcció. En definitiva, van per millorar, perquè serveixin d'estímul, sobretot en el sector més productiu d'aquí del municipi, que evidentment en el sector hoteler, la indústria hotelera, i també el sector serveis i el sector on pot de la construcció en aquests moments. L'oposició creu que aquestes mesures afavoreixen només el sector hoteler. Ara afavoreixen a uns i segueixen perjudicant als altres. Per exemple, pues, con lo de las basuras, ¿no? Només per la gent de bars, de comerços i tot això, pues, aquí hi ha gent que viu tota sola, que no arribi al salari medi interprofessional. Zicol, baixeu un punt en arribar al tot el sector de la construcció. Avui en dia jo no he sentit que hi hagi cap director d'hotel en Esparo. Ara sí que dins el municipi de Sant Llorenç estan tanquant empreses de servei com de construcció, com de taxistes, com de fontaneria. El sector hoteler, que s'havia reunit prèviament amb l'equip de govern, ha preferit no fer cap declaració al respecte.